La vaga que els sindicats de metges de Catalunya, CATAC i la CGT mantenen durant aquesta setmana en l'àmbit de l'atenció primària està tenint un seguiment d'un 70% als centres d'atenció primària del Ripollès, segons fonts sindicals. El global de la província, seguiment d'un 75% als centres públics i d'un 65% a la sanitat concertada. Els professionals demanen més metges, més temps per atendre millor els pacients, menys llistes d'espera i més recursos. Els membres de l'esquerra independentista de la comarca s'han volgut sumar a la causa i han repartit octavetes en un piquet informatiu al cap de Ripoll. Defensar tot el que són els serveis públics perquè entenem que són necessaris i que garanteixen drets per a totes les persones i també una mica la idea d'això de compartir-ho amb treballadores, de compartir-ho amb la gent i de, que tinguem un sistema públic tant de sanitat com d'educació que pugui ser accessible per tothom, que sigui gratuït, etc. I a l'Institut Abat Oliva de Ripoll els alumnes s'han sumat a la vaga de mestres contra les retallades i el degradament de les condicions laborals a l'educació pública. Han organitzat una marxa fins a la plaça de l'Ajuntament, on s'han concentrat en protesta. Per demanar les retallades que van prometre a les taxes universitàries. Ens van dir que farien un 30% de retallades i no les han fet encara. I cada vegada les taxes són més altes i menys gent podrà accedir a la universitat. Hem decidit de fer-ho a Ripoll, a més de Barcelona, perquè així ve més gent. Jornada de reivindicacions a la comarca encarades a millorar el sector públic.